abans d'iniciar la ruta, quan he sortit del poble, abans de sortir del poble he carregat de benzina, vaig a tope de benzina, tinc el dipòsit principal i el dipòsit davanter ple de benzina. I he comprat ampolles d'aigua de litre i mig congelades, que te les venen allà, i m'he hidratat, he menjat alguna cosa per esmorzar, m'he hidratat molt, un gelat i ha començat la pista. Dimarts, 7:45 del matí, avui he començat a les 6, he fet 5 quilòmetres de carretera des de la zona de la mesquita on he dormit, que he dormit molt malany i amb mosquits, horrible. L'ull encara està donant guerra, però conto que avui aviam si ho podem solucionar. La ruta aquesta que he començat, que suposo que em durarà 2 dies perquè vaig cap a les muntanyes. Són uns 500-600 quilòmetres, ho he d'acabar de mirar, i per pistes, que entenc que serà lo guapo de tot el viatge a Iran. I finalitzarà a Isfahan, que serà el premi, perquè Isfahan és una ciutat estupenda per visitar i també doncs, per descansar. Ahir al vespre, mentre sopava amb l'Ahmed, li vaig ensenyar la ruta que volia fer avui i li vaig ensenyar, i una cosa que em va dir molt seriosament, no sé realment quina va ser la intenció, no sé si té informació privilegiada, però em va insistir molt que no em fiqués en zona militar. I sincerament, doncs, la ruta que jo he preparat no m'ha semblat que hi hagués absolutament res, però anirem els ulls ben oberts, perquè si veig qualsevol tancat, qualsevol senyal, o si veig algun tipus de moviment de soldats, giro i me'n torno enrere. Això ha de ser Gahbala? Gahbala. Yes. Ok, Gahbala. Aviane? Bajeta? No. Ok. Javinan? Ok. Porto una mitja hora i és brutal, que guapo, quanta muntanya, que xulo, brutal la pista, brutal, que guapo,
Xulo, vinga, som-hi! Aquest matí, quan he sortit de la mesquita, estava a uns 60 quilòmetres d'Isfahan. Faig una ruta circular, que al principi em vaig cap al nord-est, i faig tota la circunvalació aquesta de muntanya, desert i dunes fins a anar a parar a Isfahan, uns 400-500 quilòmetres. Una circular important on quasi la totalitat, la gran majoria, és muntanya, pista, muntanya, desert i dunes. O sigui, estic molt content d'aquesta ruta. Parts d'aquesta ruta els vaig trobar d'iranians que havien anat a aixafar la duna, trossets de pistes penjats a internet, la majoria a Wikiloc, on hi havia trossets potser de 40, de 20, de 35 quilòmetres que jo els vaig anar unint, vaig poder fer potser menys de 100 quilòmetres de les rutes que ja existien i que em vaig poder descarregar, però jo vaig acabar de completar la circular perquè està clar que tinc moltes ganes de pista després de molt asfalt que he fet a l'Iran, i vaig acabar de completar sobre simplement vistes per satèl·lit i de preparar les rutes amb Google My Maps, no confondre amb Google Maps. Llavors vaig estar fent trossets de ruta que no hi havia pista, però que via satèl·lit semblava una zona més o menys planera en el que podia passar. Llavors aquests trossets s'unien amb pistes i així vaig anar completant una circular on hi ha zones que les he unit simplement a l'aventura, aviam realment què ens podem trobar. M'he animat tant que he tingut el tercer accident de dron aquest viatge. El primer va ser a Macedònia del Nord, quan anava amb tot el grup de buggies. El segon va ser a Armènia, sortint d'un monestir vaig col·lisionar amb la porta, i el tercer ha estat aquí a l'Iran, que fent una circular el dron ha col·lisionat contra la muntanya. Hi ha una part d'aquesta ruta, una zona d'aquesta ruta, que vist per satèl·lit vaig veure tot de forats com impactes de meteorit, impactes potser d'una zona de proves militar, uns forats que estaven com desperdigats en línia recta, i que el satèl·lit, per molt que acostés el zoom, no vaig poder apreciar què era, i tinc moltes ganes d'arribar a aquesta zona, perquè amb la il·lusió i amb l'optimisme, el mateix m'imagino que són un impacte de varis meteorits petitons, perquè estan així com desperdigats en línia recta. I tinc moltes ganes d'arribar allà i veure què passa, trobar-me un marcianet o trobar-me alguna roca que ve de l'espai. Aquesta traça la vaig fer jo, per unir una traça amb una altra que vaig descarregar, i em vaig marcar aquests punts perquè via satèl·lit vaig veure com unes prospeccions rodones
I les he trobat. Aquí n'hi ha. Aquí n'hi ha una, allà n'hi ha una altra aquí davant, una altra allà, es veuen, vale? Perquè la terra que han tret l'han ficat al voltant i han fet com una circunferència. Aquí n'hi ha una altra, i no hi ha més misteri, és un pou. O sigui, simplement és un pou per trobar aigua. I està més sec això. I davant n'hi ha una altra, i la pista passa per allà al costat. I el riu sec és d'aquí, és aquí. Tenim el riu totalment sec, que es deu omplir potser 1 o 2 cops a l'any. Que guapo, eh? I quina calor! Unos momentos después. Que guapa aquesta construcció, que és un pou, era un pou. La porta és grossa, deu fer 3,60 m, i aquí dins ara hi ha molta terra, però un pou immens, Uau! Espectacular. 2 entrades, 3 entrades. 4 per l'altre cantó també. Uau, que xulo. I al costat hi ha aquelles altres construccions que ara m'hi acostaré, que no sé, potser estaven combinades amb aquest pou. Explorant aquesta construcció que he trobat, que fa pinta que està relacionat amb l'aigua aquella d'allà. Això devia ser un pou enfonsat. Aquesta casa, aquesta caseta, té una sortida. Uau! Que guapa la construcció, I aquí han fet foc. Es veu pel foc negre. O sigui, tot això sota terra, pel tema de l'aigua, i aquí potser feien algun tipus d'indústria. De l'època, em refereixo. O simplement vivien. O potser són més pous. Efectivament, més pous, no? Uau! O sigui, aquí devien viure pel forat, per tot lo negre que hi ha a la teulada, i els prestatges on ficar potser aliments. Uau! I aquí també hi feien foc. De quina època deu ser això? És que no està ni marcat. Aquí hi ha una altra. Mira, aquella teulada està bé. Els bitxos que viuen ara, i aquí el mateix tipus de càmera amb dues sales. Uau! És curiós que no hi hagi ni una placa. El pou.
Això ja era una mansió, Això són diverses habitacions. Terrassa del quart i això ha fet cendrers quasi, Això és quasi un cendrer. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do com s'ha ressecat tot, Déu-n'hi-do. Per aquí va baixar l'aigua, està clar. No fa pas gaire, perquè hi ha trossos aquests que estan ressecs, però hi ha trossos que més enllà que estan més humits. Som-hi! Quina pista més guapa! I quina calor que fa! Uf! Uf! 200 quilòmetres enrere, l'últim poble, on hi havia un súper i benzinera, i he carregat aigua, que està calentíssima ja, i cap allà tinc 200 quilòmetres que no hi ha un poble, sinó que ja em parla amb l'última traça per arribar a Espartany. Ha passat el riu, s'ha menjat la pista, està tot ple de rebots, la pista desapareix. Bueno, a fons, encara falta molt. Aigua, benzina, deixar descansar una miqueta el pilot i endavant. Vinga, som-hi!
És al migdia, però no paro a dinar. Fa molta calor, fa molt de sol, poca ombra o cap, ni una, i al dematí he pogut menjar al supermercat, al final han sigut un parell o tres de galetes. Continuo perquè fa molta calor, però a la vegada fa molt de vent i no es nota tant la calor amb aquest vent que fa. Però que guapo, quina ruta més xula, com l'estic disfrutant quan faig un canvi de rasant o passo entre muntanyes, el vent m'impacta i és guapíssima la sensació d'estar conduint el desert amb tot aquest vent que et toca de cara. És mitja tarda i la calor és insofrible. Estic bevent molta aigua i fa estona que m'he donat compte que he fet un error molt important al agafar molt poca aigua. Realment he sortit amb 2 ampolles de litre i mig i algo que tenia a la cantimplora i l'estic començant a racionar perquè m'he donat compte que he comès un error enorme, carregant de benzina, tinc menjar però no tinc aigua. Em queden com entre 2 i 3 hores de llum, he de seguir, fa estona que he entrat al forat negre. El forat negre jo li dic a la zona entre pista i pista, on s'acabava la pista que estava fent i fins que no arribi l'altra pista, que és la que vaig trobar al Wikiloc. Aquí al mig hi tinc com uns 100 quilòmetres, que és desert, hi ha algunes dunes, m'estan portant alguna de dificultat, el vent molt intens i la sorra que arrossega, m'he hagut de baixar la visera perquè no m'entrés als ulls, i Déu-n'hi-do el que pot arribar a passar i el que patirem sense aigua. Fa estona que he entrat al forat negre. El forat negre jo li dic a la zona que va entre la pista que he hagut de deixar perquè s'anava cap a l'est i jo havia d'anar cap al sud, empalmar amb la pista que vaig descarregar, amb la traça que vaig descarregar de Wikiloc. Fins que no empalmi amb aquesta altra traça, hi ha amb línia recta uns 100-120 quilòmetres. El que passa és que li dic el forat negre perquè són uns 100 quilòmetres de desert de dunes, per lo que
seran molts més quilòmetres perquè he d'anar pràcticament fent ziga-zaga entre dunes i el que semblava via satèl·lit una zona més o menys plana descartant les dunes, resulta que de tant en tant em trobo minicanons per on hi deu passar l'aigua, vés a saber quin any va ser l'última vegada, i l'he de vorejar i donar volta per poder-lo superar, per lo que se m'està fent molt llarg, molt pesat i molts quilòmetres, tenint en compte que vaig molt just d'aigua. Em queda poca llum de dia i el forat negre està suposant més complicat del que m'havia imaginat. Entre esquivar dunes i zones complicades, la ziga-zaga se m'està fent molt llarga. Amb el cansament i amb tot el quad carregat, estic sent molt prudent i dono més voltes del que faria si estigués fresc i sense el quad carregat. Encara queda una miqueta de llum i seguiré tot el que pugui fins plantar la tenda. Més quilòmetres que hauré fet i menys que hauré de fer demà quan em llevi. S'està a punt de fer fosc i he parat perquè he trobat una zona plana on parar la tenda. Els últims quilòmetres han estat força durs perquè ha estat una zona de dunes petitones, baixetes, rodonides, poca d'una picada, però molt pesat de conduir per allà després de tot un dia tan dur i amb molt poca aigua. Començo a trobar sentiments de que em falta aigua al cos. I parar perquè és que començar a veure gegants on només hi havia molins. Dimarts, són les 8 de la tarda, ja s'ha fet de nit. I he acampat. He acampat perquè he fet uns 300 quilòmetres per pistes, dels 400, per arribar al canvi de traça. I encara me'n faltaran
calculo me'n faltaran potser 200 més. O sigui, si demà faig 300 arribaré a Isfahan. El que entenc és que els últims 200, potser 100 seran facilets. Aquí els últims 10 quilòmetres són els que m'han matat, perquè he estat 2 hores per fer 10 quilòmetres a la zona de dunes. Dunes amb aquest vent, amb la sorra a la cara i amb el quad que quasi se'm queda allà clavat. Ha estat durillo. I estic molt curt d'aigua. 3 litres m'he quedat molt curt, perquè me'n queden ara segurament uns 400. 0,4 de 3. Uf, no comptava tanta calor i beure tant i tanta sequedat, una bola seca, i si parlo més m'acabaré tota l'aigua. Demà serà un dia brutal per arribar a Isfahan. Endavant! Bona nit!